hermanos en company. Hermanos no, hermanos. Sí, clar. També ha vingut el nostre pare. És veritat, ha vingut el pare Berkami. Un pare que es divideix entre tres. Abans de res, agrair a tota la premsa que ha vingut, Cap Gros, tot Mataró. Veig que ja no hi ha límit. MTV. Mataró 1, Mataró, MUTV, me mola a mi mismo. M'agrada molt. Qui més ens falta? El Tribuna, que també els he vist per allà. Hi són tots. Avui és un gran èxit de premsa. Com tenim tantes ofertes culturals en aquesta ciutat, que és una barbaritat. Ei, Sergi Penedès, què tal? Molt el teu look. T'agrada el pòster de les Tortugues Ninja, Això ho parlarem després. Això no. Bé, doncs ja ens coneixeu. Per gent que no ens conegui, jo soc en Pere Cardona, el cuiner i el que va implicar en aquest pobre víctima de la societat a dibuixar en aquest magnífic llibre que estan aquí a la venda amb les seves camisetes. Ah, no. M'ha fallat. Avui és una presentació, és la tercera presentació que fem. La primera vam iniciar-la a les Esmandies. Per què? Perquè a través de Berkami són els pares de la nostra obra, són els que ens van dir, va, podeu optar a què? A una tortura, com sempre dic jo, a 40 dies per aconseguir els 2.500 euros. Gent com la Ruth, gent com tota la gent que estan aquí que ha aportat, doncs van fer que aquest llibre sortís a la llum. Ara mateix veig a l'Andreu, que també va aportar, en Fidel, els dos reslegats que estaven a fora, que se sap que feien. Aquí aplaudim a tu. Aplaudiu a tot Mataró, sí senyor. Clar que sí, home, clar que sí, que hem de potenciar la cultura de Mataró. Aquí estan tots aquí. Clar que sí. Clar que sí. Clar que sí. Aquí hi ha ironia. Aquest DVD que menjaran, etiqueteu a tots els que siguin clar que sí. Nois, què més? El micro me'l posa bé. M'agrada aquest home, com posa el micro. Me'l posa ben recte. Un altre problema. Sí senyor, l'Urdes és un instigador, és l'animador de massa. Bé, aquest llibre, com he dit, s'ha fet per Berkami. Berkami és una plataforma de micromecenatge. Et deixen 40 dies per aconseguir-ho i amb aquests 40 dies tens d'assolir la xifra que tu has posat, sigui 2.000, sigui 3.000. Jo ara he vist gent que ha posat 10.000 i ho estan superant. No hi sou, Rules, tranquil·lament, estan en una altra banda. A nosaltres ens va costar molt els 2.500, ho sap molta gent d'aquí, Fidel més que ningú, la Marta, evidentment, la que ho va patir en primera persona. En Rubén no té aquí la seva víctima, la té fora, per tant la seva parella, però també hem d'agrair a tothom, de veritat, i al Dau, més concretament a la Ruth, per també creure una mica en aquest projecte, que era una locura al començament, era un allò, fem un llibre de cuina, com volem, tio, i de fons escoltant els Amics de les Arts, uau, tio. Fins que al final ella em va portar els Manel. No, és mentida. No hem escoltat cap música d'aquestes, si no hauria sortit diferent. Rubén, els dibuixos, què tens a dir? Què he de dir? Què he de dir jo dels dibuixos? Magnífic. 13 euros a la botigueta, 15 euros a les Robafaves. I altres botigues, i altres llibreries, totes elles magnífiques. Perdó. No, també la camiseta, 6 euros. Talla d'home, talla de dona. Preciosa. A la platja... M, XL, en dona M i L. Hi ha una S, la tiramos per la ventana. Rubén, els dibuixos. Vale, els dibuixos. Els dibuixos, bueno, els podeu veure. Són petitets, macos, pintats en Photoshop, així molt majos. Ja, mira, això verd aquí és orégano. Si voleu ho explico. Ho va fent recepta per recepta. Això és un truc per captar l'atenció. La realitat és que dels dibuixos aquest m'ha donat total llibertat per fer el que em doni la gana. Ella ha fet el text i jo he fet els dibuixos independentment, només amb una llista que em va passar. Jo feia els dibuixets, li passaven, li agradaven y todos éramos felices. Y bailamos la conga de Jalisco i el cachachón. I bueno, llavors ella em va
la història comença que ell em feia entrevistes a la ràdio quan teníem el meu grup de Wishes, que no clar, i bé, un dia ens vam trobar pel carrer i em va dir, vols fer dibuixos amb mi? I jo, sí, claro, i jo lo que sea, jo me tiro al río i va sortir. Llavors vaig començar a fer dibuixos i ja li vaig passar i hauria de donar gràcies a l'empresa on treballo, que és realment on he fet tots els dibuixos. M'han pagado por hacer estos dibujos, no él ni vosotros. Me ha pagado la empresa en trabajo porque trabajaba de nits y como me la suda todo, realmente me suda la gente que viene ahí porque todos son unos chismosos asquerosos. Realmente, ¿cómo pasa? Bueno, no, pero hay gente que la atiendo con más dulzura que con otros. A ti te la atiendo con dulzura porque te valoro, porque tú te comportas, pero viene uno que me hace: home, puta, guapo, tío, veo la mano y todo junts, tío, y vete a la puta mierda, ¿no? Pues ja està. Vale, pues això. Ara es coneix el Mataró. Jo dibuixant allà i tenia una ventanilla al lado amb la gent que ja em poses una mica, és que tens gomina, tio, i jo, puta mierda, és les 3 de la mañana. Llavors jo dibuixava, tenia gent aquí i clar, alguns dibuixos que havia quedat és perquè realment intento agafar l'essència d'això. Digues on treballes. No voy a ser porque a més, com treballo en pastisseria, pues jo a vegades faig una mica de santa. Ja està. Que aquí ens animem vale, i res, els dibuixos van sortir pues, a moltes nits, a moltes tardes, a molts ratos i això no em fa res, i segurament en Pere pues, també ho feia. Jo no ho feia a la feina, en aquest moment estava a l'atur, un gran... És mentira, no tot el mundo és un xusmoso perquè hi ha molta gent que és molt maja i me cae molt bé. Però bueno, la realitat és que ho vaig fer per... Que hem d'agrair aquest sí que és un aplaudiment en el seu treball. Claro que sí. Pues res, els dibuixos molt bé, espero que us agradin. Hi ha alguns que no han quedat allò a tope, però bueno, pues és per això, només era per adornar el maravilloso libro que tenía tu. Simplement és una amistat que ve de temps i que ens vam decidir fer un llibre. Al no tenir diners sempre hi ha la paret, hi ha gent que en té molts, això no hi ha dubte. Els de Convergència ara s'apugen sous i fan aquestes coses magnífiques, però nosaltres no podem fer-ho, això. Per tant tenim de buscar la plataforma, que en aquest cas l'Adrià, estan aquí present, de porta en peu. Ferran, Adrià. No. Cocinero, colega. Entramos en el humor cocineril. Si es que no joder, yo decía, vale, pásame el carbón y o el grafito y filipaldis. Però no me quedava bien así. El carbón i Aquests apunts són els que entrarem a la història dels llibres de cuina, perquè quan ens vegin a Barcelona presentant algun dia el llibre, diran aquests homes què feu aquí? Què feu? Aneu-vos a casa que tindreu més futur. Bé, aquest llibre, a part de tot això que estem dient, que no s'agafa ni per cap ni peus, però resumint seria que és un llibre de 40 dies. Després ens ho explicarà el senyor Berkami. També recordar que aquest llibre és petit però ha estat comprimit. Com no teníem més diners, està així de comprimit, més que res era això. Tenim 5 pròlegs de la Rosa Renom, d'en Boris Ruiz, de l'Àvia Remei. Aquesta àvia es mereix un imperi. Qui més? En Quique Torrón i el Jimmy, el Alex Angusto. El coneixem tots, en Jimmy Alex Angusto. Qui és ell? En Jimmy. Que ara està d'Esquerra Republicana, ha entrat al govern, però bé, és igual, és un altre tema, que entrarà llença a dintre del govern. És maco, això. Què més? Tenim a l'entradilla, és maco, perquè això, jo al català a vegades faig patades, no perquè no m'agradi, però perquè m'agrada canviar. Això mateix, gràcies. Veieu aquest dibuix, quan vam aconseguir la xifra, després de molt de suar, no literalment, però sí, metafòricament, una mica sí, una mica sí. Ja està. És igual, era l'olor que suo. Tenim un còmic i tenim el dibuix que ha fet ell com a agraïment a tota la gent que ens va ajudar. Això no tenia d'entrar al llibre, tenia de ser només un regal exclusiu per 4, però al final vam dir, mira, els regals exclusius els tenen a discoteques, els tenen a tot arreu, saps? Et regalen aquella gorra hortera
i te la fan posar. Doncs en aquest cas no, en aquest cas ho hem incorporat, hem cregut que era convenient que la gent també disfrutés de tot el món Vinagreta, que ja no només és la cuina, no només és el dibuix, sinó que també ja entren altres temes com la música, en Jimmy, el Quique Torrón. El Jimmy, d'això, diu, en Rubén és músic com jo. No, i a mi em diu que soc músic. Jo aquest home no se'm m'ha conegut. Ja ho llegireu. En les primeres planes veureu els pròlegs. I també he de recordar que el llibre s'han intentat fer molts homenatges al meu pare, el Josep Cardona Nona. Evidentment aquesta ciutat té tanta oferta cultural, tant d'estrès a sobre, que és normal que no se li faci res. En aquest cas nosaltres, en tema personal, ell m'ho va dir, va ser ell, diu, per què no li fan? Perquè no li dediquem al llibre. Hòstia, aquí n'hi ha un que pensa. I simplement és això. Gràcies pels aplaudiments, perquè això tindré d'anar en contra, o sigui, tindré d'anar amb llançadera cap a aquell del tupé blanc, que fa por a vegades. Empanades. Ens estan gravant i estan dient noms, cognoms, mare meva, i sortem fitxa policial. És Magneto, jo aquí. Sí, hem tingut problemes amb la gent, per això aquest llibre així. Ara entra un nou equip de govern, ja ni esforç fem. Tenim l'homenatge en aquell llibre, no ens cal plaques del carrer, no ens cal res, perquè no venim d'altes esferes, no ens hem codejat amb gent de... aquesta gent que van a menjar gratis amb la targeta del partit, que ens coneixem tots, que jo treballava en un lloc aquí al costat i m'és igual. El llibre, sembla que faci un monòleg jo sol sense tindre res a veure amb el llibre. Rubén, digues 4 coses perquè m'estic anant jo. Si m'estic anant de... I què dic jo? El que vulguis del llibre, que és magnífic. Sí, algú té una pregunta, alguna cosa? No? Pues jo sigo hablando. Espera't un moment, jo torno a xerrar. M'ha salvat. 100 vinagretes, compteu-les bé, n'hi ha més. N'hi ha més. Jo, és que comptar... Per això vaig tan malament de diners sempre. Perquè compto malament. En aquest cas n'hi ha de més. N'hi ha 105 o 103. N'hi ha de més. Què més? Hi ha de tot tipus, digues. Company. Se m'havia acudit algo, però ara mismo se no m'acaba de dir. Ens passa sovint. Sí. Sí, que ens podeu seguir per via Facebook o per via el blog que ha creat aquest senyor que es diu V de Vinagreta, i per d'aquí endavant farem més coses. O sigui, aquesta unió no és una cosa que es quedarà aquí, efectivament, perquè seguirem dando por culo amb altres coses. S'estan gravant, bueno, això sortirà després. Fem el bé del mobiliari urbà. Incívic. Això, aquesta plataforma la recomano. Potser vosaltres ara mateix no vulgueu fer res en Verkami, però potser hi ha algun conegut o amic que diu, jo vull fer una pel·lícula, vull fer un curtmetratge, vull fer el que vulgueu, una obra de teatre, els permisos, el que vulgueu. Hi ha algunes coses que no, oi, Adrià? Bueno, tot és parlar. Vinagreta X. És igual. Ara és que estoy dando de vuelta, saps? Té sortida, la cuixa sempre... Vinagretas. 100 vinagretes. La cosa que a través d'aquest projecte, a través d'aquesta plataforma, a part de tindre el llibre, ens ha facilitat tindre més idees. Nosaltres estàvem com estancats, estàvem com perduts. Fa moltes cançons. Fan perduts. Van a la orilla del río Hudson y dijimos Mercado. Además suena japonés, ¿no? Sí, això ara... Després, quan d'aquí 2 minuts acabem de cansar la gent que facin els altres, no sé si no ens tiraran pedres. Recordar que el tenim a totes les llibreries de Mataró. A totes, menys algunes, però la majoria hi són. Està una mica més car. Nosaltres el venem a 13, com bé he dit, a llibreria està a 15. Com s'endú un tant per cent, ja comptem amb això. Ja no ens podem anar a comprar polines. M'esclar de fer la cara de trist per veure si em donaves diners. Tenim el còmic, tenim el dibuix d'agraïment, tenim els pròlegs, tenim tot això de Verkami. A part, important i a remarcar, és el primer llibre de cuina financiat d'aquesta manera a la península. Jo no sé, a Europa ho heu mirat o no? S'ha de mirar. No? Anem lents, Ho hem de mirar. La cosa que és de la península. Espanya i Portugal, Grècia, Espanya i Portugal segur. Grècia. Som els bons. Sí, Grècia també. Gràcies. Ens hem avançat a la reina Sofia, No. tio, no?
que segur que anava a fer alguna cosa pel iate d'ella. Europa ho mirarem. Molt bé. Què més? Recomanar aquest llibre a tothom. Com veieu, és curtet, va bé a les llibreries, els de cada cuina. Normalment ens trobem llibres molt totxos, no, és bastant complicat, i aquest és molt simple, és com per nens i adults. Si la gent mirava altres sèries, doncs nosaltres ens aprofitem per fer un llibre per tots els públics. En Rubén també té un grup de música, hi ha unes noies que el coneixen molt bé, en Rubén, perquè en Rubén ha estat assidu a molts programes de ràdio. Aquí tenim les buixes. El 23, a veure si potser venen o potser ve algú. La cosa, com sempre me'n vaig de la línia. El llibre, Berkami, 40 dies. A remarcar, al ser un projecte, com hem dit, pioner a la península, ens ha sobtat molt, i ara sense bromes, la importància que li han donat els medis de comunicació locals, sigui el Tot, Mataró, el Tribuna, etc. Que han donat 0 de resposta. Jo l'altre dia a les Menties duia un cap gros per dir que hi eren, perquè clar, era un cap gros de l'any 93. Sí, però hi eren. Potser no els mateixos, però hi eren. En aquest cas remarcar això, doncs que la gent d'aquí no ens ha donat suport. Per sort, aquest llibre ha estat finançat per la gent, no per les grans entitats o grans medis que sabem tots quina línia editorial porten. Per exemple, l'altre dia, a Portada, hi havia, l'altre dia fa un temps, l'acampada aquesta rociera que fan allà dalt. A Portada o Tot Mataró, al Cap Gros. I ara està l'altra, l'acampada. No, però l'acampada mola. L'acampada mola. El llibre també se sent una mica indignat, evidentment, però això ja és un altre tema i no entrarem perquè, evidentment, ens fem pesats, ja ho sabem tots, us quedareu dormits. Demaneu més cervesa, Cap problema. O sigui, a falta de que vosaltres sou uns cansinos, emborratxeu-vos. Emborratxeu-vos i veureu tot bé. Veureu les camisetes que són de folló. Camisetes per anar a la platja, ja estem farts d'anar amb camisetes Carrefour. Aquelles camisetes porteres de Toy Cabreau. Aquella és una de l'Spiderman que mola molt, i del Silver Surfer. De Carrefour, I l'Esmarcó Dorada també, en feien abans. Les de Prica eren les millors, Prica, Prica, bueno, encara 20 anys, jo tinc el pin, tio, m'agrada un muntó. La cosa que no ens cal anar amb camisetes d'aquestes. Ara volem potenciar l'efecte dominó que aquest llibre està comportant amb les camisetes a la platja, amb els llibres mentre estàs a la platja, amb la camiseta, a la tombona, pots llegir. I mentre estàs amb la camiseta, amb la tombona, llegint, pots tindre un paradís al teu costat. No et cal gaires platges d'aquestes de... com es diu allò? Cadaqués? La gent perd el cul per Cadaqués. La de Mataró és lletja, però si anem amb aquest llibre, ho feu així.